Hola, benvinguts i benvingudes. Espero que estigueu tots i totes molt bé i avui us porto un vídeo que m'agrada molt mirar sempre i són els preferits del mes perquè trobo que és una manera com superinteressant de descobrir coses noves i res, no m'allargo més i comencem! En seccions i la primera és sèries. No diré una cosa de cada una perquè no puc, ¿vale? Perquè un mes pues, dona per moltes coses. Amb sèries, jo diria El Ministeri del Tiempo, que no me l'he acabat encara, però m'encanta, vaig per la segona temporada, sí. I Sherlock, que vaig per la tercera, me la vaig començar fa superpoc, i els capítols duren una hora i mitja, però m'encanta. Vale, de pel·lícules, aquest mes, o sigui, no soc molt de mirar pel·lis, ¿vale? Però aquest mes he mirat tots i les dues m'han agradat molt. La primera és L'anglès que va pujar un turó i va baixar una muntanya. I Jules de Jim, i mira les dues, m'ha agradat molt, us deixo per aquí. Els cartells, perquè, no sé, mireu-les, perquè valen molt la pena. Després passem a música. Fa 3 dies que no podeu escoltar una playlist, que us la deixo a baix perquè l'escolteu, és una patata, sí. L'actitud és patata. Per què? Perquè les patates són el millor del món. També ha sortit ahir. Va sortir la nova cançó de Guitarrica que... i del nou disc del Paul Grange... Grange? Com es diu això? La de Heroína i la de Humanos, crec que es diu, no sé, m'encanten. I els vídeos estan tots superguai. I ja està, crec que de música res més. Ah, sí! I una que es diu Tu Carita, crec. No sé, mireu-vos la playlist perquè totes les que hi ha allà m'agraden. Passem a experiències. Aquest mes, no sé, m'ha saber què he fet, o sigui... Vale? Que jo recordi, he acabat primer batxillerat, que es diu ràpid, m'he tret el B1 de francès, he estat 2 hores fent examen. Què més he fet? Vaig anar a un concert de Cobla. Un ratet. No, perquè va fer mal temps i llavors va marxar. Què més? Jo us vaig deixar imatges. Què més he fet, tio? Jo he fet coses. Vale, sí que he fet coses. He pintat, he fet ioga, he menjat moltes patates braves, he celebrat Sant Joan, vaig veure ovelles a la carretera i he pujat al turó de la seva ovella i, a més, m'he tallat el cabell. La segona categoria és random perquè jo que sé, hi ha coses que no sabem posar-les i us vinc a explicar els meus preferits per les coses de la vida. Número 1, aquestes ulleres. Hi ha gent que diu que semblen ulleres de soldador, doncs potser sí, però són per la llum blava de l'ordenador i del mòbil i tots els dispositius electrònics. A mi, si m'estic tot el dia mirant l'ordenador, em fan mal els ulls i llavors em poso això i no em fan mal els ulls. I ja està, o sigui, no té més ciència. Ah, i que me dormo més ràpid i em desperto el dia següent més bé, que això pot ser un interès. Després, què més? Les cartes. L'uno, tinc l'uno de Bob Esponja. M'encanta, o sigui, hi ha el Calamardo, el Gary, el Bob Esponja, el Patricio... M'encanta. Què més tinc? El joc de les famílies. No sé si es veu. Bueno, el tinc des que soc petita i és el meu joc preferit perquè, no sé, m'agrada molt. Has de com reunir tota la família i li has d'anar preguntant als altres quines cartes tenen i això, i està guai. I després, pues, bueno, les típiques cartes tinc el que era davant. Són aquestes. I també, molt guais. I què més? La Nintendo. Dos homes. Que no tinc palets, jugo amb un color normal, però estic viciadíssim, o sigui, mentre miro una sèrie o alguna cosa, doncs jugo a la Nintendo. Menys mentre miro Sherlock, que Sherlock s'ha d'estar atent, perquè te despistes molt i passen 30 coses. Però bueno, i estic jugant amb aquest, que és el Tomo de Chile. Que és com que ja els tens més que viuen en una illa i els has de cuidar. I, pues això, els dones menjar, a veure qui li agrada, a veure qui no li agrada. Pot ser una xorrada, però no sé, a mi m'agrada molt. I ja està. Pues eso, ja està. Crec que no em deixo res. Espero que us hagi agradat, que hagueu descobert cosetes noves. I si tot va bé, ens veiem la setmana que ve. Adeu!